perquè hi ha un rei sense votar. Qui l'ha posat ahí? Com va la economia mundial? Bueno, pues molt bon dia, molt bona vesprada a tots. Benvinguts a un nou capítol de Bro, no tinc ni idea. Este és el segon capítol. Avui, Manel, com estàs? Molt bé, ja tocava per fi, després de que Joana Sensillà s'ha dignat per fi a gravar el segon capítol, porta esperant-lo prou de temps, ja avui toca el segon capítol. Avui, el capítol d'avui és de capitalisme, consumisme i evolució de la societat. Anem a presentar els nostres convidats. Vale, pues avui de convidat tenim a Loren Muñoz Hortelano. Bon dia, Loren. Bon dia, com esteu? Loren és natural d'Altea, veritat. Compartim així poble. I és graduat en Sociologia per la Universitat de València. Loren també és creador de contingut en valencià. Té un canal de YouTube que es diu Pata i Avant i on puja vídeos de futbol, no? Colaborador en l'Squad de Apunt i entrevistador de La Prèvia, que són xarxes de festivals, no? Sí, primer que tot, moltes gràcies per convidar-me. I sí, faig un poc de tot. Me vaig treure la carrera de Sociologia. De moment feina m'ha donat poca. Però, a banda, pues sí, el que tu has comentat, faig vídeos en Instagram, en YouTube, majoritàriament de futbol, però també estic en festivals, en La Prèvia, com tu has comentat, i parlant en grups, i en artistes i en la gent del públic que va, i de moment això estic molt content de fer-ho. El més important és que la publicitat a Loren ja està feta, ara ja podem continuar en el capítol. Clar, després d'esta publi ja tirem. Exacte. Després anem a tindre un datillo d'una xica que es diu Ángela Íñiguez Vilaplana, que és professora d'Economia, va estudiar Economia en la Universitat de València, va fer un màster de Ciències Actuarials i Financeres i li va agradar més la docència i porta un compte d'Instagram també que es diu Economia Dia a Dia, després ara la sentirem, val? Altre poquet de publicitat per a Àngela, un poquet. És l'espai de la promo. Però ara ja tota la promoció feta i tot fet, anem a començar, anem una miqueta al turrón, no? Sí, a la tertúlia, que se diu. I anem amb la tertúlia de Bro, no tinc ni idea. Vale, la tertúlia de Bro no tinc ni idea. Avui anem picaets, Manel? Sí, un poc. Anem una miqueta picaets. Un poc picaets anem. Anem a donar una miqueta de context sobre això, perquè jo crec que hi haurà molta gent que estarà sentint-nos i dirà, com que capitalismo, consumismo, societat, tal, Ara vos dona Joan el context. Ara vaig explicar-vos una miqueta. Anem a parlar de les relacions que n'hi ha en el consumisme i el capitalisme ara mateix, en com segurament el teu avi pensa que el que val la pena és comprar un objecte o una cosa que va durar molt i tu a lo millor penses que mola més el que estiga de moda, no, Loren? Sí, han canviat molt les relacions també entre persones, també pel consumisme, pel capitalisme que estàs pensant, i això també passa en les persones. Antes una parella servia per tota la vida o una parella, i ara veiem que tot és molt més volàtil, no? Entre persones. Un poc entre generacions, no? La generació del baby boom és diferent a la nostra, que és la Z, i aquest tipus de coses, no? Sí, però primer que res anem a tindre una base, anem a veure què és això de capitalisme i consumisme i això mateixa va explicar-me-lo Àngela, ¿vale? Què és això del capitalisme i del consumisme? El capitalisme és un sistema econòmic el qual es guia per la llei de l'oferta i la demanda. Els agents que intervenen són les empreses i les famílies. Les empreses produeixen aquells béns o serveis que les famílies desitgen i també aquells béns o serveis que, a banda de que desitgen les famílies perquè són al final els que van a comprar-te-ho, aquells béns i serveis que li proporcionen beneficis a l'empresa. No va produir béns o serveis que no li aporten cap benefici, per molt que la gent ho vulgui. Val? Això per una part. El consumisme és
consumir, comprar en excés. Comprar béns o serveis en excés, és a dir, per damunt de les nostres necessitats. És a dir, jo no necessite unes sabatilles, però me les compre, perquè m'ha creat aquesta necessitat el que la societat, la moda, la publicitat, el voler jo, pues això, anar al ritme o a lo que la societat em marca. Val? Aleshores, la relació entre aquests dos conceptes, o sigui, existeix en el sentit de que les empreses, com he dit al principi, volen guanyar diners. I com guanyen diners? Creant noves necessitats, és a dir, creant necessitats sobre els consumidors que no tenen, que no existeixen. Jo no sabia que jo volia aquestes sabatilles, que jo necessitava unes sabatilles, fins que no les he vist que les duen totes les influencers. Entonces, quan jo les he vist, per què les he vist? Perquè la empresa ja s'ha encarregat de que jo veja aquestes sabatilles. Aleshores m'ha creat aquesta necessitat de jo tindre aquestes sabatilles, sense jo realment necessitar ni saber que existien. Val? És a dir, al final al capitalisme li beneficia el consumisme perquè a través d'això del consum en excés de béns i serveis les empreses guanyen diners, guanyen més i més diners. Vale, podem dir que el consumisme és pues, l'evolució o és creat per capitalisme perquè li beneficia? Sí, en part sí, i com a mencionat deia, pues, també les xarxes, els influencers, no? És una nova manera de crear necessitats a través de les xarxes, perquè bueno, els joves majoritàriament estan consumint xarxes més que televisió, que antigament era distint, però sí, és un poc aquesta definició de comprar coses que realment no necessitem, també perquè l'estat de benestar pues, és major que era en anys passats, però jo crec que aquesta és la idea, no? De comprar coses que no necessitem realment. Jo ja ho digui en l'altre capítol i ho torno a dir, menys mal que els convidats que portem tenen nivell, perquè jo, la veritat, que no sabia ni per on tirar. Ara, de moment en la d'Àngela ho estic entenent, i Loren va per bon camí també. O sigui que fiqueu atenció. Sí, jo crec que a lo millor això se pot relacionar en un tema. Loren, no sé si coneixes que es diu el terme escasez econòmica, que és que al final a lo millor podríem dur un ritme de vida que estiguera bé, que no tinguem problemes, però per culpa d'este consumisme i esta falta de generar coses que les quals en realitat no ens fan falta, pues al final t'acaben fent falta diners. Jo crec que hi ha un canvi també generacional, és a dir, moltes vegades les persones majors tendeixen més a estalviar. Cuando podemos salir ¿no? Nuestros padres o tu abuelo estalvia para poder comprar una casa, que realmente es algo que a día d'avui és quasi inviable per com està pujant el preu d'alquiler i tot, però quants amics vostres no vos diran me queden 100 euros per acabar el mes, me queden tal, i segueixen gastant, segueixen consumint en coses que realment millor no necessitem, no? Literalment, aquest amic soc jo tu ho pot assegurar Joan, cada 2 setmanes, Joan, no tinc diners, no te puc pagar la gasolina, ho sent molt, això sí me vaig a comprar esta camiseta que està molt xula. Sí, va acumulant deutes. Bueno, ara crec que està saldat tot, Sí, no, ara sí, a aquestes hores sí. Però va acumulant deutes i de repente diu, mira que guapa esta camiseta de futbol que m'he pillat. Però és això. Si és una samarreta de futbol, jo també ho faig, de vegades. Però al final està clar que els nostres pares i els nostres abuelos veuen diferents maneres de gastar-se els diners, moltes vegades prefereixen no gastar-se res, i jo pues, preferís que potser anar-me'n a sopar amb els amics un dissabte. I tu creus que este fenomen que és el consumisme ens afecta més a nosaltres, als jovens, que potser als nostres pares? Jo penso que sí, perquè al final estar constantment en el mòbil, al final ton pare quan tenia una publicitat era pues, o vendre la televisió o vendre en el cine o per la ràdio, però ara actualment estem tot el rato en el mòbil sap els cookies, sap el que ens agrada, bombardeig tot el rato d'allò que ens agrada, ens coneixen més, al final tenen els datos i totes les publicitats són més acertades i són més concretes a tu, entonces crec que sí que tenim més influència més present, diguem.
Això és una cosa que dona molta por, com, bueno, per exemple, d'estudis que s'han donat de que, per exemple, Facebook, i això que no mos pilla a nosaltres... Bueno, a veure. No, Hi ha videojocs de Facebook que estan bé. per jugar a videojocs, Sí, jo l'he gastat per jugar a videojocs. Facebook sabia quan una dona estava embarassada antes de que ella ho sapiguera només per les coses que li donava like. O sigui que me pareix que és una ferramenta que és totalment perillosa per a Igual que, a part, el que ha dit antes Loren de les cookies, al final, si sempre que vos ix, amics de Bro, no tinc ni idea, si sempre que vos ix acceptar les cookies, les accepteu sense mirar un poc què és, a lo millor pues, vos comencen a localitzar, digueu coses... No, segur que vos ha passat que esteu parlant d'algo i després mireu el mòbil i el primer anunci en Instagram és d'això que esteu parlant. Sí, que ho fem tots, a més és algo que ho fem tots. Sí, jo ho faig també. Ho fem tots perquè, bueno, t'impresa, el que siga. I també els algoritmes és una barbaritat la quantitat de datos que recopila TikTok, Instagram, recopila el temps que tu passes en un story, en un TikTok, el temps que tu entres a un link, ho tenen tot calculat per a saber tot sobre tu i estar tu enfocat en el que ells volen. Aleshores, pues, és normal que si mires 3 TikToks, 2 t'interessen. I per la publicitat, pues, acerta. Entonces podríem dir que segurament siga... O sea, que segurament això és el que nos diferencia un poc també de les generacions d'abans. Que ara les redes socials... Sí, com coneixem més, abans pues, la publicitat era la que hicieran en la 1 o en la 2 Sí. per a tot el país i ara pues, tens aquesta publicitat personalitzada per a tu mateixa. Bueno, i ara, pues, xerrant una miqueta i tal, jo crec que seria una bona hora per escoltar lo que pregunten els nostres seguidors, no? Sí. Vale? Jo crec que seria un bon moment per anar en les preguntes de Bro no tinc ni idea. Les preguntes de Bro no tinc ni idea. Vale, anem allà. Les preguntes de Bro no tinc ni idea. Avui tenim 2 preguntes, ¿vale? Una menos que la setmana passada, per favor. Una Maneu menos, preguntes. Però bueno, Maneu hi ha preguntes. temes que seran més interessants. Segur que en sexe pregunten un munt. En sexe n'hi haurà 25. Vale, la primera pregunta ve de nom de Nasari, ¿vale? Anem a veure què ens comenta i què és el que els pregunta. Què passa, xavals? Com esteu? Tinc una pregunteta a veure si per a comentar-vos el millor podcast que hi ha al país, així que anem a ello. M'agradaria saber com han influït les xarxes socials en el desenvolupament per a la nostra generació, a diferència de les nostres pares, que com ja sabeu ja estan una miqueta iaios. Què penseu? Moltes gràcies per la vostra resposta i ens veiem fem-nos una birra. Des de avui Nasari n'hi ha que admitir que és ídolo. És ídolo de masses Nasari des d'avui. Bueno, és una miqueta el que parlàvem, però sí, com pot haver influït això? I com afecta potser també a la gent major? Bueno, estem veient que més que mai els joves tenen problema d'autoestima, problema psicològic, i perquè bueno, crec que en xarxes estem més exposats que mai els demés. I tots aquests temes de seguretat pues, crec que són pitjors en aquest sentit que antigues generacions. Crec que també estem perdent la concentració, que a voltes demostra més que xarxes com TikTok, Instagram en els Reels, on és una tendència al ja, a lo immediat, crec que facilita que ens despistem més, que no siguem conscients d'estar en una cosa constant durant una hora. Exemple que sempre és que hi ha un joc que juga molt mon pare de xicotet, és Calestric, que fa falta un muntatge, fa falta tocar les pistes per a que funcioni bé, i on s'esperava, no? I Aitor i jo ens esperàvem perquè ens agrada pues, ficar un joc i que vaig allà, no? I mon pare pues, li agrada més el... Bueno, això és un exemple més banal, però en aquestes dues coses, en l'autoestima i en la pèrdua d'atenció. Pues sí, no? Jo crec que és en l'instantani. I, bueno, ja anem a anar a la segona pregunta, que ens l'envia Núria, i a veure què és el que ens contesta. Què em pregunta? Hola, jo tinc una pregunta i era quin impacte cregeu vosaltres que té a nivell de tipus d'impaciència o quin efecte causa un poc en les persones els vídeos curts com per exemple ara està TikTok, altres xarxes socials, Instagram. Gràcies. País que mos ve la cosa al peu, Sí, és un poc el que acabem de parlar, no? Si podem consumir un vídeo en lloc de 10 o en 2 i parlant ràpid i a 1,5, millor. I és
que no dic que siga millor per a nosaltres, sinó que és la tendència que hi ha. I falta que te posin un videojoc baix mentre estàs parlant i estàs mirant com parla una persona baix, un parkour o una carrera. Les carreres de GTA van a tope. En aquests vídeos baix, les carreres de GTA, jo me quedé soles per veure la carrera com acaba. Nosaltres hem arribat a pensar inclús en els nostres reels posar-ho, perquè és que pareix que Bueno, això ho ha pensat ell. Sí, no t'ho he dit, però jo ho he pensat. Por dir meu. Està demostrat que capta més l'atenció, és que és Això està clar. la realitat. Pues sí, bueno, no tenim més preguntes per avui. Ha sigut picadito i ràpid. Jo crec que moltes gràcies per vindre, Loren. A vosaltres per convidar-me. Ja podeu seguir-lo en pantalla avant, que el tio fa coses bé i... Publi una altra vegada. Futbol. Publicitat una altra Més vegada. publi. I bueno, ja, xics, moltes gràcies per veure-nos. Esperem que vos hagi agradat. Si vos ha agradat, doneu un like, subscriviu-vos al canal de YouTube i hasta así. Besitos para vuestro clito. Adeu. Adeu. Adéu.